El 2025 ha estat un any de reafirmació. Perquè mentre el món canvia, milers de persones han decidit que el seu futur el decideixen ells. A SolarTradex fa 15 anys que acompanyem aquest canvi. Des d'aquella primera instal·lació legalitzada de l'estat espanyol el 2012, hem seguit impulsant la transició energètica. El 2025, més de 170 teulades residencials a Catalunya i Balears han sumat al voltant d'un megawatt de potència, amb més de 2.000 panells que ja generen energia neta cada dia. L'impacte és real, amb un estalvi de 400 tones de CO2 que equivaldria a haver plantat un bosc d'uns 20.000 arbres. Cada teulada és una peça clau per protegir l'entorn i complir amb els objectius de l'Agenda 2030. En l'any de l'apagada general hem vist créixer el valor de la independència i per això, una de cada 5 llars ja emmagatzema la seva pròpia energia. Gràcies per confiar en l'experiència i per sumar cap al futur que escollim.